La Guerra Civil Espanyola va durar 2 anys, 8 mesos i 15 dies i va tenir un epíleg dramàtic, una dictadura de gairebé 40 anys. La propaganda del règim franquista repetia el mateix guió als documentals del Nodo, que es multiplicaven com productes de fàbrica. Després de la mort del dictador, la democràcia va ser restablerta el 1978. Amb el segle XXI, el cinema es va adaptar als nous mitjans audiovisuals emergents que es multiplicaven amb vertigen,